Soc el doctor Lluís Massana, catedràtic de Medicina de la Universitat Rovira i Virgili i director de la unitat de lípids de l'Hospital Universitari de Sant Joan. M'adreço a vostès perquè crec que tenim bones notícies de cara a la possibilitat de millor tractament a les persones que, com és el seu cas, tenen alteracions del colesterol degudes a aspectes genètics. I és l'entrada de 3 nous medicaments que ens permeten una millor teràpia. El primer d'ells es diu àcid bempedoic. Jo parlaré dels noms tècnics, no dels noms comercials, això el seu metge ja els dirà com s'especifiquen. L'àcid bempedoic és un medicament que actua com les famoses estatines, però que no té acció a nivell del muscle, per la qual cosa té l'efecte de reduir el colesterol, com fan les estatines, però no té els efectes secundaris de molèsties musculars que poden donar les estatines. No està només indicat en aquelles persones que no toleren les estatines, que seria, òbviament, una indicació clara, sinó en qualsevol persona en la qual es requereixi incrementar la capacitat de disminució del colesterol, ja que poden baixar aquest colesterol fins a un 25%. Es pren per via oral, és una pastilla al dia i és una bona opció addicional a tot el que disposem fins ara. El segon medicament es diu inclisiran. L'inclisiran és una substància molt potent que es dona per via subcutània i es té que injectar només 2 cops a l'any, cada 6 mesos una injecció. I amb aquesta injecció es aconsegueix deixar el colesterol a la meitat del que el teníem de forma original. És un nou mecanisme d'acció que és molt actiu i que ens permet fer un tractament molt mantingut i, a més, intens, com vostès poden entendre. Baixa el colesterol, com els deia, un 50% i pràcticament no té efectes secundaris. El que passa és que aquest medicament sí ha d'estar prescrit en centres especialitzats, com pot ser la nostra unitat de lípids, i s'ha d'administrar també en un centre hospitalari. En tercer lloc, vull comentar una altra medicació que, sense ser específicament un medicament per baixar el colesterol, sí que ajuda a reduir les possibilitats de tenir malaltia cardiovascular. I és un derivat dels olis de peix. Es diu eicosapentaenoic, és un àcid gras, és un derivat, com deia, d'oli de peix. El que passa és que està tractat farmacològicament, per tant està molt purificat i s'administra 4 grams al dia amb 2 dosis de 2 grams cada 12 hores. És un medicament que no baixa específicament el colesterol, baixa més els triglicèrids. Per tant, si tenen els triglicèrids una mica més alts, doncs també pot ser d'utilitat. Però el seu efecte no és degut al moviment del colesterol o dels triglicèrids, sinó que fonamentalment el seu efecte és degut a que fa que la sang, per dir-ho d'alguna forma, sigui més clara, hi hagi menys inflamació a les artèries i això redueix les possibilitats de tenir un infart. En fi, 3 noves oportunitats per millorar el pronòstic d'una malaltia que rebem de forma hereditària, com és la hipercolesterolèmia familiar, per evitar les seves complicacions vasculars.